Bon dia a totes les persones que ens heu reuniu així a este ple ordinari de dia 15 de juliol de 2019. Són ara poc més de la 1:30 i sí que vull començar este ple fent un minut de silenci per la última víctima de violència de gènere que ha tingut lloc a la Comunitat Valenciana, en concret en Elx, i sí que s'havia convocat des de la FEM, s'havia convocat a les 12 una parada, però donat que a nosaltres ens coincidia en el ple, us ho he comentat abans i tots heu estat d'acord en traslladar així aquesta senyal de repulsa a estos crímens masclistes. Així que anem a comptar ara un minut i començar ara. Molt bé, gràcies a tots. Esperem que no tinguem que fer-ne molts més com este. Anem ara sí a arrencar en el ple. El punt 78/2019 és la dació de comptes de decrets i resolucions d'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre. Algun regidor o regidora vol intervindre? Senyor Claramonte, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa, i bon dia a tots. Referent al tancament parcial de les resolucions d'alcaldia que acompanyen a la convocatòria del plenari, sí que voldríem dur a referència 5 d'aquestes resolucions. La primera entenc que és un tema d'una errata, en la que hi ha una funcionària que reclama un abono d'una substitució. En el punt 2 dels fets diu que presenta un escrit el dia 29 de novembre de l'any 2019. Entenc que serà una errata i serà simplement corregida. Disculpem, senyor Claramonte, podria dir-nos el decret, la numeració a la que fa referència, perquè el secretari també pren nota i així és molt més fàcil de localitzar. Gràcies. La 1567 del 2019. Punt 2 dels fets que presenten. Per un altre costat, voldríem treure també a col·lació els contrats menors referents a la resolució 1588 de l'any 2019, en la que hi ha dues aplicacions pressupostàries en què es fa referència a la impressió de folletos del tema Birding, i mos crida l'atenció sobretot de l'import de la confecció dels folletos, que són 5.584 en 15 euros. No sé si serà per el número de folletos que s'han fet o per la qualitat dels mateixos, però comparant-ho també en una mateixa aplicació pressupostària que n'hi ha en la mateixa resolució, en la que n'hi ha una empresa d'Almassora que fa 4.300 folletos referents a Viu l'Estiu, i en el que cobra 2.300 euros, volíem preguntar sobre aquesta quantitat. I també sobre el tema Birding, entenc que també el tema de la descripció de la factura o del reconeixement de deute és molt escueto i tampoc tenim temps per demanar tot el que és l'expedient, però sí que n'hi ha 6.534 euros en quant a millora d'equipament en els panels informatius. No sé si serà només en el tema de millora dels panels informatius o si n'hi haurà algun tema de reparació de les torres d'avistament de les aus. Per un altre costat també està la resolució 1643, en el que el nomenclàtor de la mateixa és Caja Fija Carlos Rubert. Dins d'aquesta resolució, d'aquesta firma de reconeixement, també hi ha una aplicació pressupostària, la quantitat no vaig a dir-la perquè és irrisòria, però sí que ens cridava l'atenció que hi ha un tècnic en l'Ajuntament que s'encarrega d'interactuar amb les companyies de telefonia mòbil, com n'hi ha així un tema d'un proveïdor extern, concret de MediaMarkt, en la reparació d'un smartphone. Passe a fer referència a la resolució 1780 de l'any 2019,
en el que, de forma simplificada, està el servei d'avaluació estructural de l'edifici de l'IES Álvaro Falomir dins del programa Edificant. En fecha 21 de novembre hi ha una resolució del conseller d'Educació en el que se reconeix aquesta competència a favor de l'Ajuntament i se dota pressupostàriament. Repetís, estem parlant de novembre de l'any 2018. El dia 10 de gener de l'any 2019 se redacta un plec de condicions tècniques i l'informe tècnic per part de l'arquitecte municipal fent referència a què fa falta aquest informe i que aquest informe hauria d'externalitzar-se. Des del dia 10 de gener de 2019 se firma ara el que és l'aprovació del gasto i el procediment d'adjudicació el dia 8 de juliol de 2019. Ens agradaria saber aquest diferiment de temps també a què és degut. I per últim, faig referència a la resolució 1661 de l'any 2019 també, en la que s'autoritza, disposa o reconeix l'obligació de càrrec de l'aplicació pressupostària que se descriu concretament en medalles, bastons i escuts per 3.185 euros. Això està firmat per vostè el dia 25 de juny de l'any 2019. Home, els escuts entenc que seran els que se van repartir en el pleno de constitució de la Corporació Municipal. De les vares no us vaig a preguntar, ja es preguntaran uns altres si us interessa, però de les medalles sí, que bueno, entenem que si està firmat el 25 de juny, el que és el servei i en aquest cas el material estarà a disposició de l'Ajuntament en anterioritat i ens agradaria saber on estan, a què s'han dedicat aquestes medalles. Molt bé. Vaig a contestar-li a aquells que tinguin coneixement. Lo de els follets del building, pues, no sé exactament a qui se va demanar el pressupost, no tinc més coneixement d'això, però bueno, se pot treure l'expedient i veure a què se correspon. Igual que la descripció de la factura que se correspon a millora d'equipament, tampoc sé exactament quins són aquestes millores que s'han produït, quins són els panells, més que què és el que s'ha millorat. I la reparació de l'smartphone, pues, també demanaré explicacions per a saber de què és. En quant a l'IES Álvaro Falomir, és cert que s'ha produït hi ha molt de camí enmig i això ho podem explicar millor en la comissió que ara tindrem específica d'Edificant, però se va produir sobretot perquè des d'intervenció també se ens van a fer aplegar els seus dubtes respecte a la forma en què devien abonar-se i cobrar-se totes les factures que anaren aplegant d'Edificant. Ara en aquest moment hem aplegat a un acord i tenim més o menys clara, però ha hagut durant un temps que s'ha estat sobretot per part del senyor interventor estudiant quina era la forma correcta de que se feren els pagaments abans de fer aquest contracte i que començaren ja de vengar-se despeses importants a càrrec d'Edificant. Les despeses que s'han generat en anterioritat van ser dos factures que se van fer l'any passat i les va pagar l'Ajuntament i després va ser la Conselleria que es va tornar els diners, però ara ha plegat aquest moment i quan siguin despeses més importants el procediment no serà se farà una sessió de crèdits perquè siga la Conselleria la que directament abone les factures i per tant ja va que treballar el plec des del punt de vista administratiu també per a que arreplegar això i no tinguerà ninguna conseqüència per a l'Ajuntament i tampoc per a l'empresa o el tècnic que finalment tinguera que fer aquest informe de patologies que sapiera a qui tenia que dirigir tota la facturació que se produirà respecte a Edificant. I com era un tema que se volia aclarir també des d'intervenció abans de que començarem a fer més contractes d'Edificant, que ja els que venen a continuació ja van a ser els més quantiosos, també tenien damunt de la taula els projectes de Santa Quiteria i d'Ambaixador després del concurs d'idees i per tant era una qüestió a aclarir i això ha sigut el diferiment en el temps que ha hagut, perquè primer s'ha volgut fer bé i establir de quina forma s'havien de fer aquests pagaments directament per Conselleria i quina documentació feia falta i això segur que ha portat a que se produïsca aquest diferiment que ara ja està aclarit per
per a la resta de les vegades. I en quant a les medalles, els bastons, els escuts, pues estan a disposició en l'alcaldia, són per a l'ús ordinari que se facin i també pues, per a aquells regidors i cents que si se considera convenient entregar-les, pues, se distregarien per a que les tinguin de record a aquells que siguen els llicents. Com s'ha fet en ocasions anteriors, entenc, però bueno, el material està en l'alcaldia allí, que no s'ha disposa d'ell, està allí. Passem al punt següent, si no hi ha ninguna qüestió més. Pues passem al punt següent, el 79/2019, dació de compte de la resolució 2019/1708, per la qual es resol aprovar la política de seguretat de la informació de l'Ajuntament d'Almassora. En Junta de Portaveus va fer el secretari una xicoteta explicació d'aquest punt de l'ordre del dia, perquè només és una dació de comptes, però si potser poguera ara repetir així un poc què és el que donen comptes per a que també tots els que han vingut ens puguen seguir, pues ho agrairia. Sí, buenos días. El objeto del decreto del que se da cuenta es establecer un sistema de control de la gestión de la información en el ayuntamiento. Hay una normativa estatal que es el Esquema Nacional de Seguridad, que tiene mucha relación también con la nueva Ley Orgánica de Protección de Datos Personales, que lo que pretende es que la información del ayuntamiento se gestione con criterios de seguridad tanto a nivel jurídico como tecnológico como incluso físico, tanto para los servidores como para los expedientes, archivo municipal, etcétera. Entonces, lo que se pretende con este decreto es articular un sistema tanto a nivel organizativo como a nivel de procesos que mejore o intente garantizar la seguridad de la información que gestiona el ayuntamiento. Y para ello, entre otras cosas, pues se tiene que crear un comité de seguridad, asignar unos roles, unas responsabilidades y, bueno, pues eso es el objeto del decreto. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun portaveu vol fer alguna intervenció? No? Passem, per tant, al següent punt, que és la proposició de l'alcaldia per a la creació de l'establiment del règim de sessions i composició de les comissions informatives, que, com bé saben, és el compromís que se va adoptar en el ple d'organització. El senyor secretari ens diu un poc l'objecte d'acord i després passem a la votació per a la inclusió del punt. Sí, el objeto de este acuerdo efectivamente es plasmar un poco el acuerdo que se llegó en el pleno anterior, de manera que, en primer lugar, lo que se hace es dejar sin efecto el acuerdo que se adoptó la semana pasada para, a su vez, acordar de nuevo la creación de las comisiones informativas de las que ya se hizo la semana pasada, entre ellas la Comissió Informativa de Serveis Públics, la de Serveis a les Persones, la de Hisenda, Personal, Transparència, Participació Especial de Comptes, la de Territori, Urbanisme, Medi Ambient y Movilidad, y se incorpora como novedad la Comissió Informativa de Seguiment d'Ús Edificant i mocions presentades al plenari. Al mismo tiempo, se altera el número de los miembros de las comisiones, que pasan de los inicialmente acordados la semana pasada de 7 a 11, y la periodicidad de estas sesiones también se unifica en todos los casos a mensuales, las 5. ¿Vale? Ese es el sentido del acuerdo. Gràcies, senyor secretari. Alguna intervenció al respecte? No? Passem a la inclusió del punt en l'ordre del dia. Vots a favor? Inclòs queda per unanimitat. Si tampoc hi ha ninguna qüestió, passem a la seva votació. Vots a favor de la proposició per a l'establiment del nou règim de comissions? Vots en contra? Abstencions? Queda, per tant, aprovat i, sí, per a explicació de vot, té la paraula la senyora Benlliure.
Gràcies, senyora alcaldessa. Bon dia a totes i tots. Com ja vam explicar en l'anterior ple, en el ple d'organització de l'Ajuntament, en el qual el nostre vot va ser desfavorable en aquest punt fonamentalment a causa del règim de sessions, ja que la proposta suposava reduir les 6 comissions que tenien lloc cada mes durant els últims 4 anys a 4, en tant que en la Comissió de Serveis Públics i la de Serveis a les Persones tenien un règim quinzenal i en la proposició anterior el règim d'aquestes 2 comissions és mensual, com en el de les altres també, les altres 2 que hi havia i la que se suma també, que són totes mensuals, una reducció que al nostre parer va en detriment de la transparència i la participació en els òrgans de govern, més encara tenint en compte que s'havia reduït el nombre de membres que després amb la proposta, amb l'esmena del Partit Popular que al final s'ha inclòs, suposa augmentar aquesta representativitat. Ja vam comentar també que ens pareixia més adequada que la primera proposta, que si el problema era que les comissions estaven buides de contingut, el que calia és o dotar-les de contingut o crear-ne de noves, com la que s'ha creat de seguiment dels temes del ple i de l'EDUSI i de l'edificant. La proposta ISA ens pareixia, com dic, més adequada amb la creació d'esta comissió nova i era una de les propostes que també va manifestar, que estaria bé fer una comissió de seguiment, i per això, a pesar que la proposició que votarem encara suposa una reducció respecte a les sessions que teníem de 6 sessions a 5, que al nostre parer, com dic, no ens pareix convenient, com que ha sigut una proposta que s'ha parlat entre els diferents grups municipals, que és una de les qüestions que també demanàvem, que se parlara, que se consensuara, i s'ha millorat de respecte a la proposta inicial que vam votar en l'anterior ple. Per això la nostra postura ha sigut la d'abstenció. Ja no hem votat en contra perquè pensem que és una cosa que s'ha parlat, s'ha estat consensuant, s'ha millorat respecte a la proposta inicial, i per això ha sigut la nostra abstenció. Gràcies. Gràcies a vostè. Sí, senyora Agustí, té la paraula. Sí, bé, moltes gràcies. Bona vesprada a tots i a totes. Jo simplement un poc perquè és evident que pareix que Compromís no va estar a favor de res. No sé si va ser una tònica que va mantenir al llarg del temps, però és que no està a favor ni quan vam portar aquí el règim de sessions, d'aquestes sessions plenàries, ni en l'horari. Però bueno, aquesta és la dinàmica en la que apareix, o en la diatriba en la que està Compromís, però sí que volia un poc, perquè evidentment fer l'explicació que de falta de transparència en absolut, nosaltres vam portar una proposta, i a més és un criteri que vam raonar en els diferents grups polítics, de que és evident que la, diguem, periodicitat que teníem en l'anterior legislatura portava que la majoria de comissions no tenien contingut, algunes d'elles que presidien inclús els companys de Compromís, i serà un fet que era una realitat. Simplement sí que és cert que per part del Partit Popular s'ha presentat una esmena en la que d'alguna manera ens demanava un criteri de fer també 2 de les comissions quinzenals, proposava la creació d'una quinta i la modificació del número de membres. I al final va haver un acord en aquest recés de l'anterior plenari en el que d'alguna manera crec que el criteri d'alguna manera de falta de contingut se va tornar a ficar damunt de la taula. És veritat que per aquest Compromís ni escolta ni veiga, però això és un problema seu, no nostre, perquè la resta de grups, que és que al final sí que vam ser capaços d'adequar aquesta composició, que és la que avui portem, i que evidentment per fer l'explicació de vot nosaltres hem votat favorablement, òbviament. Gràcies, senyora Agustí. Ara sí, passem, despatx extraordinari no tenim res, passem a les mocions. Se'n van presentar 2 per part del Partit Popular, que finalment han sigut signades, pense que per tots, sí, les 2 han sigut signades per tots. La primera, si els pareix, tratarem la dirigida a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública de la Generalitat Valenciana per a la reposició del servei de consultori de la platja d'Almassora, i per a la urgència, senyora Tormo, té vostè la paraula. Bon dia i moltes gràcies, senyora alcaldessa. Presentem aquesta moció en mode d'urgència degut a la retallada de dies d'atenció mèdica al consultori de la platja, que teníem 5 dies a la setmana l'any passat, en 2018, i enguany solament 3 dies en 2019. Aquesta és la urgència per voler demanar a la Conselleria de Sanitat de que se mantinguin els 5 dies d'atenció mèdica al consultori de la platja aquest estiu. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Alguna qüestió més respecte a la urgència? No? Passem a la votació de la urgència i després passarem a tratar el fons. Vots a favor de la urgència? Aprovada per unanimitat. Respecte al fons, senyora Tormo, també vostè té la paraula.
Gràcies. La població de la platja ha sofrit un augment exponencial en els últims anys i això requereix que tinguin les atencions i prestacions bàsiques que es corresponen. Això suma que la població que ocupa la segona vivenda a l'estiu augmente i, per tant, en estiu com en l'hivern l'Ajuntament hem de vetllar per als ciutadans tot l'any. I la sanitat, sense dubte, és una prestació bàsica a les que tenen dret tots els ciutadans d'Almassora. I per això, des d'esta moció i signada per els 4 grups municipals, demanem que en 2019 hi hagi els 5 dies a la setmana d'atenció mèdica i no els 3 que ens ha donat la Conselleria, que és dilluns, dimecres i dijous, sinó passar de dilluns a divendres com en 2018, i també en 2018 teníem del 2 de juliol al 15 de setembre. La temporalitat també ha variat i ara simplement serà de l'1 de juliol al 6 de setembre i també es demana que siga fins al 15 de setembre com l'any passat. Per la qual cosa els residents de la platja no mereixen aquestes retallades en prestacions bàsiques com la sanitària, al contrari, reclamen justícia per l'ampliació de serveis i consolidació dels mateixos. I per això presentem aquesta proposta d'acord, que la Conselleria de Sanitat reponga el servei de consultori mèdic en la platja d'Almassora en el mateix horari d'atenció mèdica que va garantir l'estiu de 2018. Que la Conselleria de Sanitat estudi la possibilitat de garantitzar el servei d'atenció mèdica tot l'any en la platja per atendre a la població resident i donar trasllat a la Generalitat i a la Diputació de Castelló. Aquests són els 3 punts d'acord que hem signat els 4 grups municipals. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Passem, per tant, a la votació. Si no hi ha cap intervenció més, ni una segona tampoc. Senyor Trenco i senyora Belliure, pues, a veure, tots volem intervindre, vale. Senyor Moya, té vostè la paraula. Vale, nosaltres com a ciudadanos pues, volem afegir-nos a la moció presentada pel Partit Popular perquè creiem que els nostres veïns, els que viuen a la platja, durant tot l'estiu pues, han de facilitar-los la vida i donar-los un servei sanitari com el que es portava prestant els anys enrere, que això també farà evitar pues, els trasllats al poble. No res més, adherimos a la moció del PP i ja està. Gràcies, senyor Mollà. Senyora Belliure, de la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres sempre hem demanat que s'ampliï l'atenció també al consultori de la Mar amb una ampliació de l'horari tant del personal mèdic com d'infermeria. S'havien atès algunes de les nostres peticions, s'havia ampliat la plantilla dels centres de salut i va ser possible una xicoteta ampliació del servei que encara consideràvem insuficient i que volíem que encara fora més ampli l'horari d'atenció durant l'estiu, que també ho vam demanar. Ara s'ha reduït en dies, cosa que no, per descomptat, que no ens pareix adequada i per tant ens unim a aquesta petició de reposar el servei, com també ens pareix beneficiós per als nostres veïns i veïnes que s'estudie la possibilitat d'oferir un servei d'atenció mèdica durant tot l'any. De fet, ja vam plantejar també la possibilitat de dotar la platja d'una farmàcia o un dispensari farmacèutic, que és un dels principals problemes que tenen les persones residents a la platja i que considerem que també seria necessari per tal d'oferir un servei complet i evitar qualsevol desplaçament al poble per motiu, per motius sanitaris. També som conscients de la dificultat que hi ha per a cobrir les places de medicina general en els últims anys i esperem que aquesta falta de facultatius que sabem que hi ha siga una situació provisional i que se solucione amb la màxima celeritat per a poder cobrir tots els centres de salut, i no cal dir que ens sumem a qualsevol petició de millora en l'atenció sanitària ni en serveis públics. De fet, va ser proposta també nostra de fer-la una declaració institucional perquè, per descomptar que qualsevol petició que repercutisca en més benestar per a les persones que viuen en qualsevol zona d'Almassora i més encara en la Mar, en què a pesar del creixement que ha experimentat en els últims anys encara presenta una falta evident de serveis que faciliten la vida de les persones, per descomptat que ens unim. Gràcies, senyora Belliure. Senyor Trenco, té la paraula. Bona vesprada a totes i a tots. Comentar-los que efectivament nosaltres per part del Partit Socialista ens sumem totalment a lo que és aquesta proposta d'acord, però també comentar-los una situació, és a dir, el que ha comentat la companya de Compromís, la situació que se van trobar des del centre de salut que tenia aquesta autonomia per poder-se organitzar el que estem parlant respecte al centre de salut de la platja, no en aquest cas de conselleria, és a dir, en la falta que estan trobant en els últims temps de facultatius. En qualsevol moment també ens van comentar des del centre de salut que si trobaven
estos facultatius de poder añadir, el servei lògicament directament se podria directament augmentar. Aleshores era una tasca realment que ells tenien directament per treballar. Jo per altra banda també m'agradaria felicitar tant a la gent de metges com infermeres per la bona tasca que s'està fent tant dins del poble com en la platja, per el bon treball directament que s'està realitzant per poder atendre de la millor manera que estem parlant a totes les persones de la població, sobretot comptant efectivament el que se comentava, que ja s'arrastra directament de molts anys el problema que estem parlant a nivell, diguem, de la carència sobretot de facultatius, no d'infermeres, que ahir sí que n'hi ha bona disponibilitat. I per altra banda també comentar que la proposta que se fica, que dius que els dies que se fiquen en marxa són els dies directament que se pensava des del consultori que se podia oferir una millor atenció que estem parlant directament a la nostra població, ja que els dimarts i els divendres, clarament vostès també sabran que són els dies del mercat en què molta població directament puja el que estem comentant directament al poble. És a dir, que aquesta proposta que se va plantejar en un primer moment, que lògicament era sempre millorable, i estem totalment d'acord en un primer moment que la vam demanar per poder millorar, però sobretot el principal problema que se va entopetar va ser en aquest cas la carència de facultatius per poder atendre exactament tant al moment de cobrir les vacances com de poder-los contractar directament el que era pel centre de salut de la platja. Gràcies, senyor Trenco. Segona intervenció, entenc que no n'hi ha. Passem a la votació. Vots a favor de la moció? Aprovada per unanimitat. Passem a la següent de les mocions, que és aquella relativa a que se doten dels recursos necessaris per a combatir la plaga de mosquits. També és una moció presentada pel Partit Popular, a què s'han afegit i unit tots els partits polítics, i per tant, senyora Tormo, senyor Blai, per a la justificació de la urgència té vostè la paraula. Sí, efectivament, presentem aquesta moció degut a les diferents queixes veïnals que ens han aplegat tant de veïns que viuen al casc urbà com que viuen a la platja en major incidència, degut a aquesta proliferació de mosquits i els consegüents problemes de salut que generen les seues picadures. Gràcies. Respecte al fons, passem a votar la urgència, si no ningú té res més a dir, no? Vots a favor de la urgència? Aprovada per unanimitat. Ara sí que passem al fons, també. Perfecte, moltes gràcies. Bueno, arrencar donant la benvinguda i saludant a tots els veïns que avui ens acompanyen en el Saló de Plens i saludant també a tots els membres d'esta corporació que avui arrenca en el seu primer plenari ordinari, perquè sé que ho fa i estic convençut que ho fem tots així des de la passió i el compromís que tenim en Almassora, també des de la il·lusió que ens mou a ser servidors públics i sobretot per a donar resposta a aquestes demandes i inquietuds dels veïns. I crec que tots coincidim en que el tema de salut pública i la qualitat i el benestar és una d'aquestes raons que ens porta a treballar pels veïns. Per això sé que i agraïsc ja d'antemà el suport de tots els grups polítics que formen part de la corporació municipal a la moció presentada pel Partit Popular, una moció que, com ja he explicat en la urgència, naix de les queixes veïnals de la gent d'Almassora que viu al poble, però sobretot que viu a la platja i que veu que quan aplega l'estiu, quan pugen les temperatures, i més ara després d'una última setmana en què han hagut episodis de pluja, veuen com proliferen els mosquits tigre i el mosquit comú, i això genera un problema de salut pública en els nostres veïns. Per això, des del grup popular municipal volíem elevar la veu de tots aquells almassorins que estan patint aquesta proliferació de mosquits, perquè al poble, com ja bé dia, i en especial a la platja, són molts els veïns que ens han traslladat a través de les redes socials o que s'han ficat en contacte amb nosaltres per a mostrar-nos el problema o la gran problemàtica que és les picadures dels mosquits i el problema de salut pública. I nosaltres enteníem que era imprescindible que des de l'administració local, des de l'Ajuntament, des d'aquesta primera administració in excelsis que tenen els veïns en les institucions, agafarem el testic, agafarem la veu dels veïns i l'elevarem allà on és necessari, a la Diputació i sobretot a la Generalitat, que a més és qui té la competència en matèria de salut pública. Per això creiem imprescindible que se generi un front comú Ajuntament, Diputació i Generalitat per a que se treballi de veritat de forma coherent, de forma consensuada i de forma urgent, ja que el problema està ja al dia que està en el carrer i estan patint els nostres veïns, per a que se generi aquest front comú que dia i se treballi de forma coherent i contundent per a solventar una problemàtica que afecta als nostres veïns. Per això en aquesta moció que vam materialitzar des del grup popular i que torno a agrair, a la qual s'han adherit, pareix que s'adheriran el reste de grups en representació en la corporació, contempla
els diferents punts de proposta que passe a llegir. El primer és que l'Ajuntament d'Almassora insta de forma immediata a la Generalitat Valenciana a que assumisca les competències que li són pròpies en matèria de combatir les plagues de mosquits i acometa aquesta necessària col·laboració, assessorament i ajuda als municipis per la lluita contra els mosquits. Segon, el sol·licitar també a la Generalitat que augmente la partida destinada per a combatir aquesta problemàtica i que, a més, en l'actualitat únicament alcança els 300 euros per municipi. Tercer, exigir al Consell de forma urgent que s'activen les brigades especials antimosquits que van anunciar a finals del passat any, en el mes de desembre, a Nules, conjuntament amb Traxa, i de les quals no sap res a dia d'avui. Quart, instar a la Diputació de Castelló que agilitzi al màxim els tràmits per a que el Plan Provincial contra els Mosquits ficat en marxa en l'anterior corporació s'executi en tota la seva extensió. Sabem que des d'avui havia anunciat la Diputació que aquest plan provincial anava a dur-se endavant, que s'havien desbloquejat els problemes que hi havia, i això també ho celebrem. I per últim, el quint punt, que és donar trasllat del present acord tant a la Generalitat Valenciana, que recordes la que té la competència en matèria de salut pública i de lluita davant la proliferació dels mosquits, i també a la Diputació de Castelló. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Alguna intervenció més d'algun portaveu? Senyor Moya, té vostè la paraula. Bueno, nosaltres també ens afegirem a la proposta del Partit Popular perquè creiem que no és un problema puntual, sinó que portem diversos estius a la mateixa història i sense que es doni a la solució. També no volem que ni els veïns ni els visitants hagin de patir una vegada més la molèstia d'aquests companys de viatge inesperats. Les altes temperatures de les últimes setmanes han agreujat la situació i per això, des de Ciudadanos, demanem accions urgents i coordinades entre el Consell, la Diputació Provincial i tots els municipis perquè els mosquits no en tenen de fronteres i els afectats acabem sent tots. Per tant, sol·licitem i que s'agilitzi el Pla Provincial Antimosquits, que sabem que n'hi ha 1 milió d'euros, i que perquè alguns municipis no han fet els seus deures a temps no es pot demorar més mentre els veïns que s'han de protegir amb repel·lents d'aquests insectes i els agricultors s'afanyen perquè no s'afecte els seus cultius. Nosaltres creiem que l'única cosa per a poder matar aquests insectes és la col·laboració entre les administracions. Per això confiem que la Diputació exigís als seus companys de la Conselleria que reconsideren la seva postura i donen una solució al problema. Per tant, nosaltres votarem a favor d'esta moció. Gràcies, senyor Moya. Senyora Belliure, té vostè la paraula. Sí, gràcies. Des de Compromís hem reclamat a la Diputació des de 2014 que recuperara les ajudes als ajuntaments destinades a la lluita contra els mosquits, moltes de les quals estaven incloses en el Pla Provincial contra les plagues, però que van quedar anul·lades amb l'aprovació del Pla 135, un pla que a pesar d'això pensem que és positiu en tant que dota de més autonomia als ajuntaments en la gestió de recursos, i encara que aquelles ajudes, a més que resultaven restrictives per als ajuntaments, que només se podien acollir ajuntaments per import de 60.000 euros i quedava bona part de la partida sense assignar, però bé, pensàvem que s'havien de recuperar aquestes ajudes, com també hem demanat, des que van començar els problemes amb els mosquits, que la Diputació coordinara les actuacions que es duen a terme per part dels diferents ajuntaments, que som les institucions competents en esta matèria, perquè entenem que davant d'una situació com la que patim és necessària la coordinació de totes les institucions, com s'està demanant en la moció, i per això ens hem sumat a aquesta proposta. Perquè des de Compromís apostem per un servei de plagues seguint el model de la Diputació de Huelva, un referent en l'àmbit estatal que ha demostrat ser efectiu per a un territori com el nostre amb moltes zones humides. Un sistema mitjançant drons que ha donat molt bons resultats també, no només allí, sinó a poblacions veïnes com Borriana o Nules. Sabem que avui s'activarà per fi, com s'ha dit també, el Pla Provincial per a combatre els mosquits que va crear la Diputació al mes de gener. Ens alegrem que finalment s'hagin solucionat els problemes legals que impedien posar en marxa este pla i confiem que d'esta manera les persones residents i els visitants no patisquen les molèsties que generen estos insectes. També sabem que el 90% dels ajuntaments de la província ha expedit una autorització per a poder actuar en els respectius termes municipals, un tràmit necessari per a dur a terme els tractaments per al control de plagues en zones de marjaleria periurbanes i àrees fluvials, en ser de competència municipal, com comentava, i volíem fer una pregunta sobre aquesta qüestió, però com que estem debatent sobre el tema, doncs la llancem ja a l'equip de govern, perquè fa 3 mesos es va dir que s'estudiaria aquesta qüestió i encara no tenim notícies, i sabem que som dels pocs ajuntaments que no tenim constància que s'hagi assignat el conveni amb la Diputació per adherir-nos al pla. Per tant, això, aprofite per fer la pregunta de si està previst signar aquest conveni i quan es preveu fer-ho. Gràcies.
Senyor Trenco, té vostè la paraula, però avançar-li, senyora Belliure, que l'Ajuntament d'Almassora també està adherit a aquest pla de la Diputació. Té la paraula, senyor Trenco. Jo simplement comentar-lo sobretot al senyor de Ciudadanos Mollà i al senyor Casino del Partit Popular, que dins de l'Ajuntament d'Almassora en aquests últims 4 anys han sigut capdavanters en el tema de la lluita contra els mosquits. Per quin motiu? Perquè hem estat lluitant tots els 12 mesos de l'any. És a dir, que no ens han dedicat únicament, que hem estat exclusivament els 3 o 4 mesos que estem parlant de l'estiu. Per a nosaltres no ha sigut un tema únicament de l'estiu, ha sigut un tema de tot l'any, de tots els mesos. És a dir, ha sigut un tema realment que ens hem agarrat directament des de l'Ajuntament, des de l'equip govern, de forma realment molt sèria, i hem estat treballant els 12 mesos per complet. Realment també el que ha comentat la senyora alcaldessa, de que ens hem adherit el que significava el plan de Diputació, i nosaltres ens encarregarem des de l'Ajuntament en tot el que significa la zona urbana, i Diputació abarcarà el que estem parlant, tota la zona urbana, és a dir, tots els espais de fora de lo que estem parlant directament del municipi. És a dir, en el que esperem és començar a lluitar de forma directament un poquet amb més de reforç en l'ajuda de Diputació, en l'ajuda de Generalitat, en l'ajuda de qui siga, que pensem que és un tema que a nosaltres molt hem agradat des del minut 1 de manera molt important, el tema de la lluita directament contra els mosquits, ja que li recorde que a nosaltres, vostès a millor ho desconeixerien, però que ja des del mes de gener al llarg de tots aquests anys ha sigut un tema que ens hem agarrat directament tots els mesos, és a dir, d'anar contínuament lluitant contra aquesta problemàtica que pensem directament que és un tema realment molt important. I jo crec que avui també s'afirmava tot el que estem parlant, el tema que estem comentant en Diputació, per començar tot el que significa directament aquesta lluita directament de forma més sèria, també més forta contra el que significa els mosquits. També agrair que totes les campanyes que s'han fet des de la Regidoria de Medi Ambient perquè la gent al final se vagi conscienciant en el tema que cada un també tenim que participar, posant-ne cada vegada més efecte, i també que a nosaltres també ens van arribant, també tenim un servei que significa també d'incidències que també està funcionant també prou bé, que ens arriben els veïns quan tenen una queixa per tema dels mosquits, per intentar nosaltres també resoldre i atendre més ràpidament aquell tipus de problemàtica que se pugui donar en un moment puntual. Gràcies, senyor Trenco. Entenc que tampoc hi haurà segona intervenció, no? Pues passem a la votació. Vots a favor de la moció. Aprovada per unanimitat. Passem ara al punt de pregs i preguntes. Algun regidor o regidora vol fer algun prec, una pregunta? Vale. Pues anem a començar per les preguntes de la senyora Belliure. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Tenim 3 preguntes. La primera pregunta fa referència a l'Institut Álvaro Falomir, del qual ja s'ha parlat en este ple, però no en el sentit que plantegem. El que voldríem saber és quan es pensa fer la cessió dels terrenys de l'antic Errando Vilar, que és necessària per a dur a terme l'ampliació de l'Institut, que fa 2 anys que s'hauria d'haver fet i no tenim notícies que s'hagi començat a fer res d'aquest tema. L'altra qüestió fa referència a l'edifici 167, ja que la conselleria va dir que l'enderrocament estava previst per al mes de juliol i no sabem tampoc res del tema. La nostra pregunta és si ja s'ha tret a licitació i quan està previst que s'efectue l'enderrocament. I per últim, voldríem saber quan començaran les obres del carrer damunt, que vostè va dir que s'iniciarien després de les festes de maig i que ja han passat pràcticament 2 mesos i encara no s'han iniciat. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyora Rovira, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. El nostre prec seria en relació al servei de recollida de voluminosos. Ens han arribat també diferents queixes i jo mateixa he pogut comprovar que el servei ens pareix insuficient. Pensem que si s'escriurà el dia 5 i et diuen que passaran a recollir el dia 15, són 10 dies, o inclús a vegades més, que hi haurà veïns que tal vegada no disposaran d'un lloc on guardar els objectes i a lo millor de manera inconscient o de manera, a més, d'una manera a lo millor no correcta, trauen al carrer els objectes per no tindre el lloc. El que fan és embrutar els carrers i els camins del nostre terme. El que preguem és que s'augmenti la freqüència de recollida, així es milloraria el servei i facilitaria la tasca als nostres veïns i els carrers del nostre poble i el nostre terme estarien més nets. Moltes gràcies. A vostè. I m'havia demanat també la paraula la senyora Tormo. 2 qüestions.
Ens agradaria que ens explicara en quina situació es troba la pantalla verda, quins avanços s'han fet i quin calendari hi ha previst. I en segona qüestió, el Joventut d'Almassora s'ha posat en contacte amb un membre del Partit Popular per a comentar-nos que ha hagut un comentari de vostè, de la senyora alcaldessa, per qual se li ha dit que la pròxima temporada s'està dudant sobre la subvenció, inclús l'ús de les instal·lacions del camp de Boqueres. Solament voldríem saber si és cert aquesta afirmació que ens fa el Club Joventut d'Almassora i després, com a prec, demanar-li que, bueno, pues que si és cert pues que s'aplegui a un entente perquè és el club femení d'Almassora i que és un referent provincial i se mereix pues això, que l'Ajuntament arribi a un entente i el seu recolzament. Moltes gràcies i bon dia. Bon dia a vostè, gràcies. Començant per la senyora Belliure, en quant a l'IES Álvaro Falomir, tot l'expedient se porta de forma conjunta, l'incloure's dins del pla edificant, la cessió de terrenys també va inclosa dins d'aquest mateix expedient i són els serveis tècnics municipals el que estan treballant en ells per aportar la cessió i ja no se porta de forma separada com es feia abans, que se tractava per part de patrimoni de la conselleria i ara se fa tot dins del mateix expedient de edificant. En quant a l'enderrocament del 167, les últimes notícies que jo tinc al respecte és que ja s'havia acabat el projecte per a fer l'enderrocament, que continuaven barallant el mateix calendari que ens van presentar. No obstant, també en aquests moments estem pendents de parlar amb el nou responsable polític de la Conselleria d'Habitatge, que sap que fa poc aquesta conselleria abans estava englobada dins d'una altra i ara hi ha una específica i fa poquet que també s'estan produint ara aquests dies els nomenaments dels diferents càrrecs dins d'esta conselleria i és allà on es explicaran, però la part tècnica que és la del projecte ja han fet totes les inspeccions sobre el terreny i estaven endavant. En l'última volta que jo vaig poder parlar amb un responsable de la conselleria i en quant a les obres del carrer Sant Joaquim també estan ja pràcticament enllestides per a poder procedir a la seva licitació. Sap que se van tindre, com vostè formava part de l'equip de govern també està informada d'això, de que se van tindre que fer canvis a sol·licitud de la Conselleria de Cultura per al projecte que se va presentar inicialment i que els tècnics municipals estaven treballant en el despese de tots els materials perquè el que s'havia canviat havien sigut el material utilitzat per a pavimentar i això és el que està ara fent-se per a poder traure a licitació el projecte. En quant a la pregunta feta per la senyora Rovira respecte a la recollida de voluminosos, convé també que des d'ací tots recordem als nostres veïns que tenen de dilluns a dilluns el servei d'Ecopark on poden portar els encerts que vulguin que no els siguin necessaris i això sí que convé que tots ho diguem també, que està aquesta opció que a l'abast de tots els veïns, obert tots els dies de la setmana i per tant això sí que és important i també recordar el número de telèfon d'aquest servei de recollida perquè en moltes ocasions els encerts que hi ha al carrer no són de persones que han cridat al departament, al servei de recollida d'encerts, sinó simplement persones que ho trauen al carrer, així que des d'ací, si algú veu la videoacta, recordarem que tenen al seu abast un número de telèfon per a cridar, se trauen els encerts el diumenge a la porta de la casa, no als contenidors, ni al mig del carrer, ni damunt de les voreres, sinó a la porta de casa, on la replegaran el servei de recollida i si no, sempre tenen el servei també d'Ecopark on portar-lo. No obstant, miraré la possibilitat que me diu vostè, però crec que és prou complicat perquè està fet en un contracte i allí ja fica la forma en què s'ha de fer, per tant, tindrien que esperar o modificar el contracte en vigor, la qual cosa és prou complicada, però sí que n'hi ha la possibilitat de qualsevol dia de la setmana traureu al carrer sols un dia a la setmana, però a l'Ecopark tots els dies.
En quant a la pantalla verda, senyora Tormo, he firmat jo mateixa avui unes cartes que s'han preparat des del Departament d'Urbanisme per a citar per a la setmana que ve a tots els propietaris que ja han sigut censats, ja se té coneixement de qui va ser els afectats per la pantalla verda, per aquestes expropiacions que s'han de portar a terme per adquirir els terrenys de l'Ajuntament, i a la setmana que ve començaran les reunions per a parlar amb tots els propietaris. Aquest és el punt en el que estem. I en quant al Joventut Almassora, sí que me vaig ficar en contacte amb la senyora presidenta del Club d'Almassora perquè havia fet unes publicacions en les xarxes socials, que després, si vol, li explique jo en què consistien, i li vaig advertir que recordara les bases de subvencions de l'Ajuntament d'Almassora, tant de subvencions com d'instal·lacions esportives, que són per als clubs esportius del poble, com vostè suposa que també estarà d'acord que siguin així, per a aquells que són del poble. Sols vaig fer això que recordar-li-ho. I per supòs que des d'ací vostè ho sap, i crec que estem tots d'acord en voler recolzar l'esport femení, qualsevol tipus d'esport femení, igual que el masculí també, però el femení, en aquells esports potser on la dona sempre ha estat més oblidada, per a què fomentar la seva participació també, el futbol o qualsevol altre esport que siga. Si no hi ha més preguntes ni més qüestions, alcem la sessió. Bona vespre a tots.